No marxem del Mercat del Centre, un equipament que, com saben, s'ha reinaugurat fa prop d'un mes, amb gran acceptació, per cert, per part de la clientela. I un dels fonaments d'aquest èxit és l'obertura a les tardes. Tant els paradistes com els clients consideren que el nou horari els beneficia, ja que permet, d'una banda, fer les compres a un nombre més ampli de la població i, sobretot, a les persones que treballen. D'aquesta manera es guanyen clients i s'ofereix un servei als ciutadans que no és fàcil de trobar a altres indrets. Aquesta imatge, infants amb les seves mares i pares comprant al mercat, no és gaire habitual entre setmana, almenys fins ara. Gràcies al nou horari d'obertura del nou mercat municipal del centre, les persones treballadores ja poden fer les seves compres a la tarda, compaginant així millor la faceta laboral i la familiar. Em va millor per horari, per la feina, perquè pel matí treballant no puc venir més que el dissabte, i el dissabte hi ha molta gent. Prefereixo venir per la tarda. Y cuando plego paso por aquí. Hoy en día una madre trabajadora con un hijo, ya el hecho de tener el mercado por la tarde es un lujo que en pocos sitios creo que podemos tenerlo. La verdad es que a mí desde luego me arregla la vida completamente. Perquè és quan acabo de treballar i em ve més bé l'horari. Ja està molt més tranquil, no fas cues. És gent nova, gent jove que treballa al matí i venen a comprar a la plaça, que abans no podien venir a la plaça i anaven al súper. I estem contents. La clientela que teníem el divendres a la tarda la continuem tenint i la que tenim de dimarts, dimecres i dijous és nova. No només als clients els sembla una bona idea. Els propis venedors creuen que d'aquesta manera els gavanencs que fins ara no podien acudir al mercat començaran a valorar els productes frescos i de qualitat que aquí s'ofereixen. Les usuàries en són plenament conscients d'això. Estem tan acostumats, estem més acostumats al supermercat i a anar ràpid, però quan proves així acabat de fer, com ara com està fent les hamburgueses, és que no hi ha color. Generalmente me arreglaba de otra manera, el pescado lo dejaba ya para otro día, corriendo, a prisa y no podía hacer esto mismo, ¿no? Todo pues, a base de centros comerciales de grandes complejos y la calidad no es la misma, desde luego. Tot i ser una iniciativa molt ben acceptada, la realitat és que, de moment, l'ambient que es respira a les tardes no és el mateix que el dels matins, sinó molt més tranquil. Els paradistes, però, no pensen que sigui perquè els ciutadans desconeixen el nou horari. Jo crec que sí que ho saben, vaja. N'hi ha potser que no, però poques. N'hi ha potser que no, però poques. Vull dir, però quan passen i ho veuen, entren. Vull dir, és el dia a dia, mica en mica. Serà, doncs, el temps qui deixarà constància si els gavanencs i gavanenques canvien els seus hàbits de consum i s'adapten definitivament a un nou concepte de mercat.